A l'Institut Diversitas fa més de 7 anys que treballem conjuntament famílies adoptives i joves adoptades, generant un espai de debat sobre les dificultats que genera l'adolescència a les moltes i diverses històries familiars d'adopció. Amb aquesta sèrie de vídeos, proposats per joves adoptats, pretenem continuar amb la tasca de sensibilització per acabar amb els estigmes de l'adopció. Em dic Besabor Oliver Martínez, he estudiat estudis literaris, actualment treballo en temes de migracions i soc adoptada d'Etiòpia. Quan es parla d'identitat, el primer que em ve al cap és com aquella pregunta filosòfica de qui ets? I aleshores que aquest qui ets, moltes vegades al llarg, és una pregunta que es repeteix molt al llarg de la vida o de la trajectòria vital d'una persona, però en persones que són fills biològiques hi ha moltes preguntes que es poden respondre al llarg de la vida perquè es té referents que són capaces de respondre aquesta pregunta, però moltes vegades les persones que som adoptades no tenim aquests referents o aquests referents desconeixen la nostra mateixa trajectòria vital, per la qual cosa no es pot respondre o sempre són veritats a mitges les respostes que obtenim. Sí, moltes vegades la meva identitat m'ha generat dubtes. Des que era petita i anava amb els meus pares pel carrer i aleshores jo em fixava en la resta d'infants i veia que la resta d'infants s'assemblaven als seus pares, però que jo no tenia moltes similituds amb els meus pares, no? I des d'aquest moment fins a veure com els referents que té la mateixa gent del meu voltant o fins i tot veure la gent blanca que m'envoltava i de cop i volta adonar-me que a mi hi havia un tret distintiu que em feia diferent de la resta, que és que soc una persona negra. Sobre la meva identitat, el que més em molesta que em preguntin probablement és la pregunta de d'on ets, que és la pregunta que estem molt acostumats a sentir les persones, sobretot que som racialitzades, independentment de si som adoptades o no, i que és una pregunta que no sé mai què respondre. No sé si els haig d'explicar el meu recorregut vital o els haig d'explicar el meu arbre genealògic o els haig d'explicar d'on em sento jo que soc o d'on crec jo que soc, o bé la pregunta real que hi ha darrere de la pregunta d'on ets, que és per què ets negre, que aleshores aquesta pregunta sí que té una resposta que sí que satisfà com la curiositat aquesta de com blanca, però que a mi moltes vegades no em representa, no? Jo no sempre em sento d'Etiòpia i aleshores no sempre et diré soc d'Etiòpia, sinó que potser tinc una època en què penso soc supercatalana i et vull respondre que soc de Barcelona i et diré el barri d'on soc i vull que aquesta pregunta pari, però moltes vegades no tenim aquesta possibilitat i la pregunta d'on ets és una pregunta que ens acompanya com en el nostre dia a dia. Evitar, probablement, per començar, com el fet aquest del desconeixement màxim que tinc sobre jo mateixa i que moltes persones adoptades també tenen sobre si mateixes. Per començar, quan vas al metge i et pregunta pel teu historial mèdic i tu no li pots respondre perquè no tens ni idea de l'historial mèdic familiar que tens i aleshores no saps què respondre o li has de respondre soc adoptada i aleshores penses que estàs donant explicacions sobre la teva vida que potser no et ve de gust donar. La pregunta de qui ets, també, d'on ets, perdó, o un munt de preguntes que tens aquí com darrere fons i que veus que altra gent es pot respondre o que pot preguntar a la seva família, la resposta sí que tu probablement no ets capaç de fer-ho. Sempre tenim moltes preguntes, però durant l'adolescència les preguntes s'amplifiquen, es fan més grans i els problemes també.
És una etapa molt complicada per moltes persones adoptades, però també és una etapa que val la pena perquè és l'etapa on et planteges moltes coses. I aleshores, durant aquesta etapa i després, perquè durant la infància és més complicat, està molt bé col·lectivitzar el que sigui que ens estigui passant, tant sigui amb el nostre entorn, que pugui ser el nostre entorn familiar o el d'amistats o el que sigui, com amb altres persones adoptades, col·lectivitzar com les coses que ens passin, explicar-les i també fer servir com la potència que tinguem en aquell moment per amplificar i que el nostre discurs i el nostre sentir arribi a més gent, no? Perquè moltes vegades les problemàtiques o les inquietuds o la vulneració de drets que hem viscut moltes persones adoptades ja les han viscut altres persones abans que nosaltres i les viuran altres persones després de nosaltres, per la qual cosa també el fet d'amplificar la nostra veu i el fet d'explicar les coses ajuda a que altres persones no passin pel mateix d'aquí 10 anys, no? I això passa no per l'administració o per l'acció de l'administració només, sinó perquè nosaltres també haurem lluitat que això no passi, haurem explicat què és el que ens passa i haurem obert com l'escletxa aquesta possibilitat de combatre les coses i de col·lectivitzar i de veure que no estem soles i de fer veure a altra gent adoptada que no està sola. Les famílies adoptives, el primer seria escoltar a les persones adoptades, sobretot als seus fills, filles, fillis, i aleshores a partir d'aquí veure també en quines coses fallen elles, què poden modificar o què poden arreglar o reparar, i a part d'això també quan sentin comentaris o preguntes invasives, intrusives o fora de lloc d'altres persones, també saber parar aquestes situacions i que això no tingui impacte en les persones adoptades que viuen amb elles.